La Lola Gutiérrez, que està empresonada, bueno, concretament en una mena de CI, en un centre d'internament d'estrangers a Grècia. Porta allà des de dijous, tot i que des de dimarts la jutgessa va decretar que podia tornar a Barcelona. Lola, llibertat! En qualsevol moment ella està esperant que li arribi un paper per ella signar acceptant la seva deportació voluntària, que és el que pot ser més, fet més ràpid aquest tràmit. No tenim una data, és aquesta la incertesa. La valoració respecte a la trobada d'avui amb el cònsol, posterior a la concentració, en principi és positiva, confiem en la seva bona voluntat i que efectivament faci el que diu que farà, que ens ha demanat, bueno, ha demanat a les companyes que treballen amb la meva mare un informe de la seva bona conducta i de la seva antiguitat a la Diputació de Barcelona, i amb això se suposa que ella es posa en contacte amb l'administració allà, amb l'ambaixada o amb l'administració allà, per accelerar aquest procés administratiu que sembla que està encallat i que per això no pot tornar a Lola. A veure, de fet, en bona predisposició, ha estat molt amable i està disposat a fer tot el que sigui, tot el que està a la seva mà. Sobretot molt a nivell institucional. La Lola Gutiérrez va a Grècia perquè considera que la situació que s'està vivint allà és absolutament injusta. La meva mare, no entraré ara a elogiar-la, però vull dir, és una persona que s'ha mobilitzat sempre pels drets de les persones i va a Grècia en aquest context, en el context de, que, bueno, de lluita pels drets de les persones.